Hola bonics i boniques, aquí seguim fent exercici des de casa i avui el que farem serà mobilitzar molt les articulacions dels dits, aquestes tan petitetes, anem a treballar-les una mica perquè amb el temps se'ns van agarrotant, tant artrosis, no sé què, i la mobilitat sempre va bé, val? Llavors, com sempre, jo us aniré explicant els exercicis primer i després els farem amb una música que podrem cantar, val? Així és que s'assentem a la cadira, amb l'esquena ben recta, si podem s'assentem un poquitiu més a la punteta, apoyem els peus al terra i columna amunt. I el melic paga dins, com sempre, ben elegant i ben col·locat, i sobretot ben estirat, val? Espolsem un poquitiu les mans i ara enjuntem les puntetes dels dits, sí? Clar. I aquí obrim els colzes i pressionem, pressionem, pressionem. I quasi que estic pressionant i el melic també quasi que el pressioni cap a dins, I des d'ahí ara tiraré amunt, pressionant, pressionant. I faig amunt i avall. Eso es. Vale. Des d'aquí obrim la mà i l'altra mà la tanquem ben fort, el puny ben fort tancat. Fem pressió, tensió. Anem a estirar aquests colzes i aquestes mans en flex. I fem el mateix davant. I estiro ben lluny. Estiro ben lluny, mai deixo l'esquena, sempre estirada, que no me'n vagi, ja recordeu, això és molt important, sempre amunt l'esquena, vinga. I ara el mateix al costat, de manera que faig un bon treball de colze, perquè l'estire, i la mà també, els puntetes dels dits cap al cel. Ara, torni a seguir treballant les mans i farem aquí una petita rotació creuant les mans, tum, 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 eso es. I el mateix ho farem a l'altre cantó, vale? Col·loquem els braços en creu i ara seguim amb les mans i farem els ombros i rotarem els ombros sense deixar de moure les mans cap a una direcció i cap a l'altra, val? I si podem fer-ho ben gran, tot el gran que puguem, val? Baixem els braços, les mans continuen i ara fem un molinillo ben fàcil, cap endarrere. Tornem a tindre els braços colzes estirats i ara el mateix endavant. Les mans veieu que no paren mai, que al final em fa mal tot. M'aixeco suaument i faig una mica de marxa. I la marxa la faig separant un poc de la cadira. I faré aquesta marxa mentre movem els braços com si anessin caminant. Si puc aixecar bé les cames, les aixeque. Si no, més curtetes. I ara faré el mateix, mentre les cames es mouen, intento fer el mateix en els braços. Davant, el mateix que hem fet abans i el mateix que hem fet al costat. Sí? Vale. Ara vaig posant les mans a la cadera i suaument flexione i estire, flexione i estire, flexione i estire, flexione i estire. Ara què faré? Flexione i trec un peu, flexione, trec un peu, flexione, trec un peu. Eso es. I el mateix ho faré darrere, com si li pegara una patada. Vinga, això que no ens agrada, ben fora, sí? I faré el mateix, si puc, tocant-me la punteta del peu, el taló millor, vale? Ahí, clac. I si no, el genoll, i si no, simplement moc el braç, I faré el mateix darrere, a veure, provem, val? Fem el mateix darrere, fem el mateix darrere, fem el mateix darrere, fem el mateix darrere, val? Ara, tornarem a fer el molinillo de antes, però movem els peus, molinillo cap endarrere, molinillo cap endavant, sí? I no parem de moure les mans, venim per aquí, ben gran, i finalment marcarem un coret, com a posició final, sí? Doncs com sempre, cada un, en funció de les seues possibilitats, ara farem la peça amb la música que correspon, ¿vale? Venga, vamos allá. Respirem, ben estirats, columna ben centrada, una miqueta endavant, plantes dels peus a la terra, música maestro, vamos allá. Preparats? Mobilitzem les mans, apoyem la punteta dels dits. Vinga, deixa pressió. Tenersi per mano, andare lontano, la felicità. Vete, la gente, la felicità. Vaig pujant amunt. E stare vicini, Ben fort. la felicità. Felicità. Anem davant.
Guardate la felicità, Estire. deve essere la luce che fa le pace alla felicità. Estire. Ben fort. Felicità, Ara les mans. felicità, e un bicchiere di vino con un panino, la felicità. Estire ben lluny. E lasciate un biglietto dentro il cassetto, la I amunt. felicità. Vinga, que no paren les mans, que no paren, que no paren. Felicità, felicità, Ara, senti l'aria la rotació dels ombros. Vinga, més gran. d'amore. Ben lluny. Canviem a l'altra direcció i ja. Come un pensiero che sa di felicità. I ara fumixi molinillo i one. Eso es, venga, sense flores, ben bonico. Que no paren les mans sobretot. No són sols els braços, són les mans, els dits. Che sa di felicità. I s'aixequem i caminem. Vinga, eixa marxa. Esquena estirada, Una sorpresa, podem estirar els genolls amunt, un minuto d'amore, respirant. la felicità. Vinga, ja que no caminem massa, ho fem al lloc. Eso es. Ben estirats. Anem amb els braços, lo mateix. Pam, Felicità, pam. una spiaggia di notte, l'onda che batte la felicità. Anem al costat. E una mano sul cuore piena d'amore, la Estiro. felicità. E aspettare un'ora per farlo ancora, la felicità. Obri, suau. Senti nell'aria c'è già Vagi amunt, joves. Vagi i puja suau. l'amore che fa. Posarem el peu i... Uno. Come un pensiero che sa di felicità. Per què? Anem a l'altre. Senti nell'aria c'è già un raggio di sole più caldo che fa. I fem el molinillo, que hem fet antes. Sa di felicità. Senti nell'aria c'è già Eso es, suau. Vinga. I ara, per acabar, come un obrir. che sa di felicità. Molt bé. Molt bé. I si és mal, no s'oblideu mai de moure-les sempre. Gràcies i espero que seguiu movent-se per casa, eh? Una beseta ben gran.